Hola, em dic Fara i això és un recull de vídeos del projecte de tercer any del Centre Moveo. Aquest projecte ha tingut l'espai Can Verdaguer per donar l'oportunitat de fer néixer aquest espectacle embrionari en una de les seves sales. J'avais mis ma confiance en tes mains, nous vivions insouciants sans songer à demain. Et pourtant notre tendre roman, par ta faute aujourd'hui, vient mourir bêtement. El tema d'aquest espectacle és la soledat. És una investigació tant sobre la part demonitzada com la d'escollir lliurement estar sola. I aquí neixen moltes preguntes, moltes opinions i moltes sensacions diferents entre tots els que estem treballant en aquest projecte. Plaisir d'amour ne dure qu'un moment, chagrin d'amour dure toute la vie. J'espérais oublier que j'aimais, mais hélas le destin nous unit à jamais. En nucli d'aquest projecte som un equip de 3, les que hem treballat des del laboratori creatiu. En Pau García, com a director dramaturg, Saient com a intèrpret i dissenyadora plàstica, i jo, Fara, codirectora i intèrpret. Tot i així, també hem estat tenint assessoria de producció, assessoria de moviment i molta gent que ha estat per darrere, que formen part de l'escola i són el propi professorat, i algunes persones inclús externes que ens han ajudat també a seguir guiant una mica el projecte. En aquest recull de vídeos el que volem reflectir és el nostre imaginari, les idees que tenim i, sobretot, apostar per al llenguatge que estem utilitzant. J'avais mis ma confiance en tes mains, nous vivions insouciants sans songer à demain. Et pourtant notre tendre roman, par ta faute aujourd'hui, vient mourir bêtement. Maintenant je sais que notre a pris ma place. El llenguatge inicial d'aquest projecte ha estat l'especialització en l'Escola Centre Moveo al teatre físic. També s'ha anat fusionant amb altres llenguatges diferents com l'acrobàcia, el circ, la dansa, la manipulació d'objectes i la màscara. Tot i així tenim les portes obertes també a seguir investigant sobre altres llenguatges i com trobar la fluïdesa per trobar un únic llenguatge fusionant diversos. J'espérais oublier que j'aimais, mais hélas le destin nous unit à jamais. Ton image revient chaque jour, tourmentée, torturée, angoissée, mon cœur lourd. Et je vais traînant comme une lourde chaîne les souvenirs de nos anciens émois. C'est pourquoi j'ai parfois tant de peine, les soirs où j'évoque le temps d'autrefois. Plaisir d'amour ne dure qu'un moment. Hem gaudit i aprofitat moltíssim en aquesta residència al Centre Cívic Can Verdaguer. Des d'aquí i des de l'escola volem donar les gràcies per deixar néixer un nou projecte. Moltes gràcies.